diari jove a l'Institut Cristòfol Despuig de Tortosa. Segon premi, a la millor secció de sostenibilitat a l'Escola Betúlia de Badalona. Sobretot a la secció d'escoltat. Tercer premi, al diari jove més popular a l'Escola Beluna de Palamós. Una societat que probablement necessita involucrar-se més en les activitats socials, en els moviments socials, estar més informada, i aquí vaig una mica la motivació del diari jove, llegir més, llegir no només diaris, jo que miro pel negoci, i també llegir diaris, llegir internet, llegir llibres, llegir, entendre i poder jutjar en aquests senyors que governen, no parlo de Josep Maria, d'en Joan, en els governs de torn, i poder tenir una opinió formada sobre tot plegat. Aquest és, en el fons, l'objectiu del diari. És a dir, el periòdic de Catalunya ja fa ben bé més d'uns 14-15 anys que promou activitats en les escoles per vincular-los amb el que és la comunicació, l'expressió escrita. El fet que la societat civil participi en els temes educatius és una cosa fantàstica. Estem festejant aquesta nova iniciativa del diari jove. I la veritat és que ens fa a tots molta il·lusió tindre-us aquí i després veure que les coses no s'acaben ni totes estan fetes, sinó que cada dia sorgeixen noves iniciatives amb nous esperits, amb nous punts de vista i sobretot amb noves il·lusions.